Ai, perdona pel retras. Eres Bernat, veritat? Sí. El meu perfil fica que sóc Andreu Ginés, Ginés per meu pare. Clar, és que la meva família són un poquet xapats a l'antiga. Bé, el meu pare es deia aixina pel meu iaio, que al seu torn es deia aixina pel meu besavi. Total, què vaig dir? Per què no? Sona com més imponent, no? Més exòtic. Però ara que ens coneixem pots dir-me Andy, Val. Xiquets, què vos fique? Doncs una copa de vi blanc i tu què vas a voler? Saps què? Millor fica'ns dos i així et deixem de líos. Et sembla bé, no? Sí, clar. Ai, quin lloc més ho has triat. S'assembla molt a un que n'hi ha a prop de la universitat. Que per cert, que em digueres que estudiaves? Telecomunicacions, això. Ho tenia a la punta de la llengua, Jo estudié filologia, encara que crec que ja t'ho vaig dir. És que m'encanta, de veres. Filologia... Sí, ja sé el que em vas a dir, que no t'eixirà. Però és que quan et trobes amb un idioma com el valencià... Ai, quina llengua! Mira, jo quan penso en els pronoms febles... La pell de gallina. Ja sé que jo soc d'Albacete, Ai, gràcies. Gràcies. I fa molt que estàs a l'aplicació? Eres el primer xic amb el que quede, És que vaig eixir d'una relació fa poc. 3 setmanes meravelloses. Estaven superenamorats. Però em vaig adonar que no eren compatibles. Era molt callat, no m'agradava. Però a tu se't veu més xerraor. Anem a passar-ho bé. I tu què? Has eixit amb els xics? Bueno. Saps què? No m'ho digues. No m'importa el passat. Som éssers lliures i atzarosos. Ens desplacem per l'univers sent les marionetes del destí. El que té la vida, Qui diria que ens anava a juntar? Espera... un moment. Ai, que si tens la casa desordenada no importa, Podem evitar la tragèdia, podem evitar perdre el que hem guanyat, podem evitar la tragèdia, la solució. Podem evitar la tragèdia, podem evitar perdre el que hem guanyat, podem evitar la tragèdia, la solució. Passa. I per això vaig decidir no tornar a prendre'm els raïms a cap d'any. Doncs, així estem. No m'has contat molt de tu. Quants... Para. Què passa? És que així no puc. Jo necessito que em parlen. Que em diguen coses. Coses? Sí, ja saps. Coses. Necessito un moment. Joder. Que diga coses en valencià. Mare meua, tota la vida vivint a València i no tinc ni puta idea. I per què estic pensant en valencià? Clar, tota la nit escoltant-li. Alguna cosa se m'haurà quedat, no? Però què li dic? O busca a internet? Mierda. No som res, però som especials, no som ningú per separat. Un tros d'ahir, un poc de demà i seguim. Terra i arrels, tot barrejat, camí amb pots per acompanyat, que senten les veus que canten la mateixa cançó.
Estàs bé? Mira que Els sí. teus suïs m'esfondren el no lloc i ni m'ho pense. Em quede mut. No som res, però som especials, no som ningú per separat. Un tros d'ahir, porte de mà i seguim. Terra i arrels, tot barrejat, camí amb pols però acompanyat. Es senten les veus que canten la mateixa